Crec que avui és un dia de dol pel dret social a l'habitatge, perquè l'entrada en vigor de la llei de desnonament exprés posa de manifest fins a quin punt estem vivint una situació profundament injusta. Vull recordar que la manca de pressa que han tingut alguns per abordar el problema greu de les hipoteques i el desnonament que estan patint determinades famílies, la manca de voluntat d'acordar la dació en pagament, va acompanyada d'una celeritat absoluta a l'hora d'acordar aquest desnonament exprés contra els inquilins. Nosaltres som conscients que els propietaris dels habitatges han de tenir protecció davant dels impagaments, però aquesta protecció ha de ser equilibrada amb el dret també dels inquilins a poder gaudir del seu habitatge i sobretot poder-se defensar davant d'algunes arbitrarietats que es produeixen. També és hora de recordar que si avui entra en vigor la llei de desnonament exprés és perquè la va presentar Convergència i Unió i concretament el senyor Duran i Lleida amb els vots de la senyora Chacón. Cal recordar això perquè en un moment com aquest de les eleccions generals, on molta gent fa moltes promeses, nosaltres creiem que cal jutjar la ciutadania en funció del que cadascú ha fet. I el que ha fet Convergència i Unió, el senyor Duran, i el PSC, la senyora Chacón, ha estat negar-se a l'aprovació de la dació en pagament per protegir a les persones hipotecades i alhora aprovar el desnonament exprés que castiga els inquilins d'una manera molt injusta i que al nostre entendre ho fa d'una manera que va en contra de la pròpia Declaració de Drets Humans i del conveni que té signat Espanya.